El que no m'agrada no m'agrada gens. O sigui, soc molt extremista, tinc molt clar el que m'agrada i el que no. Sempre he pensat que els diners no ho manen tot i la prova està que a mi no em farien fer res per diners, res completament, perquè entenc que tinc molt clar el que tinc que fer i el que no tinc que fer. Aleshores no em fa girar ningú el meu rumb, no? Què més et puc dir de mi? Pues que he tingut la gran sort de néixer on he nascut, tant al lloc com amb la família que he nascut. Sí. Digue'm, digue'm. A més, tu diràs, aquesta podria ser o no podria ser la meva, no, és que... vull dir que en cada fotografia d'aquestes... Mira, que és bonic això. Aquí és quan feia de model d'un pintor de calendaris, de pin-ups de calendaris. No sé, quants havien sigut d'ella? És que és collonut. Jo m'arribo a enamorar, és una miqueta com una icona, no? T'enamores d'un... quasi com un objecte, és un... No sé, a vegades sap greu parlar així d'una persona, d'un ser humà, no? Que no és així, de poc, perquè a vegades penses en ella com a persona i et sap greu tot el que li va passar, etc. Però bé, a nosaltres ens arriba aquí, el que ens arriba són imatges i uns escrits d'ella, i una veu, i un... L'última hora deixa de ser una cosa molt, molt superficial, per dir-ho manera. Per conèixer la vida l'haurien d'haver conegut. Però el no ser així, jo igualment m'enamoro i a la vegada tinc un compromís amb ella. Adquireixo un compromís que és... que va més enllà d'una estimació, o sigui, no? Aviam, si algú parla malament d'ella, està m'ofenc. No tinc accés a les coses, m'entens, no? Fins ara ho tenia superordenat, ho tinc per ordre del tot. La Tentació Viva Arriba, no? Vale? La novel·la de la Tentació Viva Arriba. Doncs, clar, tots el que són llibres... Estic tan boig pel tema dels llibres que he arribat a comprar els llibres que ella llegia. Si no ho fos, no, això.